Ara, acabes de dir una cosa, diu el poeta neix. I el lampista també. No sé. I els poemes, i ara hi entrem en un altre capítol, els poemes surten d'aquí dins, no surten de fora. És el novel·lista el que mira fora i explica coses de fora. El poeta té que mirar cap a dins i explicar coses de dins. Vull dir, allò per mi va ser, sense saber-ho, naturalment, però va ser posar el fonament de la mètrica. I el poeta ha de saber mètrica, després la pot utilitzar o no. Però aquesta tonteria que diuen molts poetes joves, dic, mira, no m'interessa la mètrica. No, home, tu passaràs per la mètrica, burro. Després ja decidiràs, com pots decidir que no la vols utilitzar si no la saps? Jo vaig aprendre sol per tots aquests camins, de Girona, de Rubí, de Figueres, de Tenerife, tot això, sempre, o gairebé sempre sol. Vaig aprendre tot, vaig aprendre el que era bellesa, el que era poesia, el que... però no sabia posar-los nom. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba en un dia de vaga general. És morir lliure, són les guerres mèdiques, les paraules república i civil, un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria.